Anem a presentar-vos un nou, ambiciós i transformador programa municipal en forma d'ajudes i que pretenen la renovació tecnològica del sector de serveis de la nostra ciutat. Esta línia d'ajudes està dotada amb 300.000 euros que vindrien a sumar-se a altres ajudes que ja s'han concedit a la nostra ciutat i emmarcades en esta crisi del Covid-19 i en l'objectiu de la reconstrucció del nostre sector productiu. Qui se pot acollir a aquestes línies d'ajudes? Totes aquelles microempreses i xicotetes empreses, qualsevol que siga la seva forma jurídica, que se dediquen al sector comercial, turístic, sector serveis de la nostra ciutat. Som una ciutat que aposta per la innovació, de manera que amb aquesta línia d'ajudes vindríem també a cobrir aquesta necessitat de digitalització de sectors productius per a que Gandia se convertisca efectivament en una Smart City. També estem ja treballant per a l'any 2021 i en pressupostos contemplaríem ja una partida important per a crear un marketplace, un lloc comú de comercialització de tota l'àmplia oferta que té Gandia en el sector serveis.